perquè avui el nostre convidat ha fet realitat un somni, que és presentar un concurs a TV3. Potser no és gaire conegut en aquest canal, a TV3, però, segons ell diu, ha tocat tots els pals. Penseu que és un actor de serials llatinoamericans. També ha publicat discos com a cantant i fins i tot ha fet de taxista. I aquest estiu estrena La partida de TV3, un joc per tots vosaltres, els de casa i els que vindran a plató. Per això, avui a Juguem plegats amb Javier Estrada. Javier, com estàs? Molt contenta de conèixer't. Ja veus, ja tens aquí fans. Encara queda una mica per l'estiu, però ja anem escalfant motors. Home, s'ha de fer, s'ha de fer. Ens hem de posar moreno. Per una gran partida. Nosaltres també volem jugar una mica amb tu. A veure com vas de colors, per exemple. Quin sobre vols? Home, el vermell. El vermell? Sí, l'agafo jo. És passional? Sí, molt, molt, molt. Per què et penses? Cap aquí vas. Què he de fer ara? No tinc ni idea. Ara has de llegir. Jo em deixo anar, eh? A veure, com una targeteta, com a presentador. Va. Què diu, per aquí? Els sentits del Javier. Els sentits del Javier, el públic, els notaris de casa, sí. Doncs per això necessitem la col·laboració d'algú que tiri un cable, en aquest cas, el Miquel Valls. Et deixo amb ell. Ah, vale, estupendo. Vinga, adéu-vos-hi. Bon dia. Però que han esmorzat avui els nostres companys. Com estàs, Javier? Ara ve quan marxo corrent, no? Per què? No marxis, no marxis. Passa, passa, passa per aquí, passa per aquí. Arribes nou a TV3, eh? Arribo, arribo. Arribes nou a TV3, vens al TVIS i has de passar el peatge. He de passar la novetada. Has de passar la novetada. Sí, però és agradable, eh? Bé, almenys nosaltres ho hem fet amb tota la nostra estimació que tenim. Vinga, després t'ho diré jo, eh? Després m'ho diràs, sí. Escolta, que t'hem de tapar els ulls. Els sentits com els portes, tu? Veus aquí els sentits, eh? Home, uns millor que altres, eh? Gust, tacte, olfacte, sí. En quin sentit et mous més, tu, per la vida? Més? Sí. Home, el sentit de l'orella, a mi m'agrada molt la música, per exemple. I el tacte. I el tacte, molt bé. Anem a comprovar avui com tindràs els sentits. Vale. Ai, estàs nerviós o què? No et passis, està la mamà veient això, eh? Espera, que anem a donar dues voltes, no sigui cosa... Molt bé, eh? Ja no veig res. Ja no veus absolutament res, eh? No em foteu, eh? El què? No, tranquil, a mi m'han dit... Ha de sortir viu, eh? Ha de sortir viu perquè ha de començar un programa, vull dir que no... Senyores i senyors, anem a descobrir... Què tinc al davant, ara? Em tapo o què? Al davant... Mira, Javier, calladet has d'estar, eh? Perquè és que em desconcentres. Ja està, ja està. Paro. Anem a comprovar què és el que s'amaga al darrere, quin és aquest objecte, i molta atenció perquè el Javier Estrada haurà de posar a prova el seu sentit de l'olfacte. Anem a veure com ho tens. Sense tocar, eh? Sense tocar. O sigui, has de començar a posar a prova el sentit de l'olfacte, començar a olorar... Ah, començar a olorar alguna cosa. Sí. Fa olor, eh? Vull dir que no... Ja, t'he de dir alguna cosa, ja? Sí, sí. Apropa't, que et punxaràs, sí. Ai, truita de patates. Truita de patates. Truita. Podria ser. Ho descobrirem al final. Tu t'agrada la truita o què? La podem tastar o no? Després. Perquè abans hauràs de tastar una altra cosa. A tu t'agrada la truita o no, Javier? M'encanta la truita. Sí? Sí. I la de la mama, la de la mama. La saps cuinar? Ah, la de la mama. Una mica de cera, sí. Ella m'ha ensenyat a mi cuinar-la, però no em surt mai. Com quedo parlant així amb això lligat? Doncs quedes molt elegant, molt elegant. Què t'hem de dir? Tens un color dels ulls fantàstic, eh? Molt bé. Anem a descobrir l'altre objecte. Molta atenció en aquest. Tenies ganes de provar coses? Doncs, fill, et donarem a provar. No, a veure. Anem a fer una cosa. Sí, director Ferran Real, com vols que li doni? Amb aquest objecte, no li anem a donar pistes, o en aquest? En aquest, no? Molt bé, que dolent ets. Molt poc, eh? Què? Molt poc, perquè si no me la carregaré. Què ha de fer ara? Me la carregaré. Sí. Així, companys, eh? A veure. Sí, sí, molt bé. Anem a... Espera, atenció, ara has de... Collons, quina pudor, tu. La mare que us va parir. Un dia trau-me això. Espera. Treu la llengua, treu la llengua, Javier, un moment. No la torno a treure mai més, ja. Aigua, anem a buscar-li aigua. Aigua. Aigua no, un extintor. Aigua. Ai! Però... Molt bé.
Molt bé. Escolta una cosa, tens idea del que és o no? Oh, wasabi d'aquell. Wasabi o wasabi, jo què sé. Ho descobrirem al final. Fatal. Espera, que de tant moure't... M'ha caigut tot, no? De tant moure't hem tingut un problema, eh? N'acostumes a menjar, tu, o no? Deixa'm un tovalló. Wasabi d'aquest? Sí. Què vols que et digui, jo? No? Que va, home. Bueno. Anem a descobrir el darrer objecte. Molta atenció aquí. Gran pe... Però per què rius? És poc recomanable. És poc recomanable. Aquí hauràs de tocar. Vale. Amb la qual cosa, jo t'apropo la mà i tu hauràs... Apropa't una mica més, sisplau, Javier. Una mica més. Vale. Escolta, no puc tastar la truita de patates? I un moment, això vindrà al final. I toca, però on et digui jo i amb molt de compte. Eh? Es mou? Està viu, això, o què? No et puc dir absolutament res. Què? No hi ha res, tio. I si baixes una mica més, què passaria? Què és això? Terra, no? Què podria ser això? Un plat. Un plat? La puta mare. Quítamelo, quítamelo! Ho descobrim després. Ho descobrim després. Vale, la picantó de la boca, senyor. Sí. Anem a posar a prova el sentit que més t'agrada a tu. Sí, estic suant, que és... Que és el de l'oïda. Molta atenció. Sí. Molta atenció, perquè ara sonarà una música. Uh-huh. Seràs capaç de descobrir cantant i lletra del que sonarà ara? Ui, no ho sé. Que bo. M'estàs seguint o no? Espera, que vaig recompassar un moment. Ara. Però com ho fas, les passes, eh? Ah, aquí. Així. Escolta, quin cantant és? Julio Iglesias. Sí. Quina lletra? El omitint. Dicen que a veces soy loco y a veces loco. Sí. De toda la vida y tomo de todo un poco. Molt bé. T'agrada Julio Iglesias? Home, sí, m'encanta. Sí? És un geni. Molt bé. Doncs anem a descobrir tots els objectes que avui... Ja estàs. Javier Estrada, un fort aplaudiment per ell, pobre. Aquí tenies la truita. La truita, que t'agrada, la de la mama. Perfecte. Aquí tenies... Vols tornar-ho a provar o què? No. Tasta-ho tu, que vegis que és impossible, no. Què? Bé, Miquel, tasta! Te la donaré jo, vinga. No, tant no. Si només ja has de posar la llengua una mica... Com m'agafi algo que em pot agafar, demà no vindré a treballar. Va. Ho dic ja. Vinga, endavant. Agafa. Corri, sé. Això sí que és un llangardaix de cap a peus. Gràcies, Javier, perquè, escolta, tots els gustos, tots els tactes i tota la música... No hi ha color, eh? Ets un truà, ets un senyor, Miquel? No sé ni què dius. Truà, ets un senyor. No sé ni què dius. Javier, mira, fem una cosa, perquè hi hagi un moment més de distensió d'aquest wasabi, que prou potent és, no m'ho feu tastar, gràcies. Anem a veure, anem a recordar el vídeo que Pep Guardiola els va posar al vestidor abans del partit contra el Valladolid, aquest partidàs que li va portar el títol de la Lliga al Barça. Ets culer, home, Javier? Home, i tant. Sí? I si ara ja et dic com els doctors, digues 99, allò... 99, per què? Com tens a la gola? Bé? Ah, de cridar. Però la gran salut que té l'equip del Barça, hem de recordar aquest vídeo de l'objectiu 99. Tal dia farà un any d'aquell vídeo a Roma, recordeu-lo, a Gladiator, i ahir vam recordar aquest vídeo que els va passar diumenge. I va funcionar, Javier? I tant, va funcionar. És una manera, també és un joc, no? És una manera de motivar molt bé els jugadors, eh? Sí, a mi m'encanta, de veritat. Mira, jugadors també tindràs tu a la partida de TV3. Nosaltres ens preguntem, com s'ho va fer el Javier per aterrar aquí a la seva tele, de sempre, a casa seva, en català, presentar un concurs aquest estiu? Amb moltes ganes, vaig aterrar amb moltes ganes i com gairebé tothom, no? Fent un càsting, presentant-me i tenint la sort de que comptessin en mi per un programa com aquest, no? Que té una varietat molt maca. Per jugar, per entretenir, per passar-ho bé, molt familiar. A mi m'agrada molt. Home, suposo que s'ho passaran teta els seus concursants, perquè hi ha diferents proves. Ens agradaria una mica que ens fessis allò, 5 cèntims d'aquestes proves que es basen en un famós joc de taula que aglutina moltes persones, tota la família, i que s'ho passa molt bé. Explica'ns, mira, que hi veiem imatges fins i tot d'aquest fantàstic plató. Doncs aquí, mira, aquí tenim la prova de les paraules, la prova del dibuix. Aquí anem veient... Estem veient la careta ara mateix, no?
I aquesta seria... La teva entrada triomfal, no? Pel tub. Passes pel tub. La passada pel tub, perquè tots hem de passar pel tub. Mira, aquestes imatges no les havia vist? Sí, són imatges de... Són imatges de... Recents, fresquetes estan. Vam estar gravant unes proves i... I em fa molta gràcia veure'm aquí, perquè... Sí? Què sents quan et veus? Ara m'expliques una mica les proves. Però què sent el Javier quan es veu parlant en català, presentant un concurs, ell que està avessat a aquest gènere de televisiu? A veure, jo acostumo... Jo soc molt... Soc una mica... No sé com dir-te. M'agrada molt no mirar-me, sinó examinar-me, vale? I mirar tot el que... No és només jo, sinó tot el que està al voltant, tot com va sortint... Jo penso que el millor profe és un mateix, o no, és la millor classe que et pots donar és mirar-te el programa que acabes de fer. I, bueno, és la meva manera de... El grup de gran augment, per això, o no? No em miro tant a mi, perquè no m'agrada veure'm a mi, però intento mirar aquell personatge, no?, que és el que surt a la tele, i jo soc més una mica més la persona, o el... Estic una mica desdoblat. Així consideres que el Javier Estrada, presentant un concurs, és més actor que persona... Mira, que els Teletubbies inclosos. No és que sigui més actor, però és una persona normal que està fent una feina, no? Jo penso que tothom és d'una manera cada seva i d'una altra manera la seva feina. Jo la meva feina intento ser molt... M'encanta tirar cap amunt, m'encanta que la gent s'ho passi bé, m'encanta fer broma, m'encanta... I sí que és veritat que a casa doncs soc una mica més sèrio, més normalet, m'agrada més que m'ho donin tot fet, m'encanta veure la tele i que ja estigui feta, no? O sigui que aquí la partida de TV3 aquest estiu seràs un showman i no només estaràs amb aquest públic a plató, que també pot anar qualsevol persona que ens estigui veient, després donarem el telèfon, sinó que també tens la presència de Dani Jiménez. Sí. Ciència, també, sí, per un tu, per a la partida. És tot un descobriment per mi, personalment, perquè, perdó, no el coneixia, i és un noi que sap molt de fer tele, és molt divertit, i bé, amb la prova que vam fer ahir vam quedar tots supercontents. Ui, aquí també ha passat, per aquí també ha passat el Dani. A més que és un tio que t'ensenya moltes coses, no? Llavors és d'agrair. Sí, que per jugar a la partida es necessitarà ciència, és a dir, posarem a prova nostres qualitats i aptituds físiques, és a dir, físiques? No, també, i tant. Has de pensar que ahir, per exemple, estaven dibuixant amb un llapis que pesa, jo què sé, 20 quilos. I llavors agafaven el llapis allà i anaven dibuixant i era més l'esforç de la força de l'home que estava manegant aquell llapis que no pas la forma de dibuixar. No? O sigui, dibuixar amb llapisos immensos. S'ha de fer de tot. Cantar de quina manera, per exemple? O s'ha de fer, per exemple, mímica amb una disfressa, amb una armadura medieval, per exemple, que per manegar allò... O cantar, aquí veiem imatges, mira, sota la dutxa. Hem de cantar sota la dutxa, per exemple, goita. Amb una temperatura de 4 graus. No podia, pobre, no podia. Que bo. Sí, una mica de tot, eh? Aquest party and go, que la mateixa paraula ho diu, una festa de joc. És una festa no només pels concursants, sinó per nosaltres, pel públic que està present i sobretot per la gent que està a casa, que estic segur que no mirarà el programa, sinó que jugarà des de casa. No? I el més maco, suposo, també, d'aquest joc, d'aquesta partida, és que hi haurà un premi molt simbòlic, no?, que vol dir fer realitat un somni. Sí. Els concursants quins somnis tenen? Arribat a dir el càsting? Sí, home, i tant, hem fet un càsting molt, molt extens i de veritat que és com aquella guinda, aquella cirereta que té el pastís, no? Tenir un somni i veure com un concursant acompleix aquell somni és un somni per tots nosaltres, no? Hi havia una nena que va arribar que havia composat, per exemple, una melodia per la seva àvia, i que ella volia la col·laboració de tota una gent, de tota una orquestra, per fer aquella sinfonia per la iaia, no? Mm-hmm. I són coses motivants que dius, ostres, quedaria bonic, seria un detall. Després n'hi ha somnis com els d'anar a Austràlia, a Nova York, fer un creuer per l'Atlàntic... Els viatges, és un clàssic, els viatges, no? Són uns clàssics. Però hi ha somnis de tota mena, que s'han d'anar descobrint al llarg dels programes. Tot això es necessita, doncs, participant en aquestes proves i sent ajudat, ja sigui pel Dani Jiménez o per uns VIPs. Cada una de les parelles tindrà un personatge conegut que l'ajudarà. Aquí veiem imatges de Naboada, l'Eloi... Que vindrà a ajudar a fer, sí. En aquest cas hem tingut l'Eloi Cordomí i l'Anna Boades, que són dos personatges impressionants, però són millors persones encara, perquè ens han ajudat molt i són molt, molt, molt simpàtics. I la veritat que estàvem molt contents amb ells.
Vaja, que ens estàs fent una salivera, Javier, amb aquesta partida, que ja tenim ganes que arribi l'estiu, que de moment el temps ens l'està fent, de caloreta, i només falta que la gent s'animi a participar de públic. I tant. Si et sembla, recordem el telèfon per tots els que ens esteu veient i voleu venir a jugar també, a animar, a esperonar aquests participants. El 902 10 33 99. Aquest telèfon que veieu aquí sota, apunteu-lo ràpidament, perquè sempre estarà bé tenir-lo allà i dir, escolta, ve de gust, aquesta setmana anar de públic. Clar, em ve de gust conèixer la tele i conèixer el programa en concret. I conèixer el Javier Estrada. Home, el Javier Estrada ja el poden conèixer quan vulguin. Quan vinguin cap aquí, quan vulguin. Està bé conèixer't. Mira, avui t'estem coneixent una miqueta més, hem vist els teus sentits i ara sabrem unes respostes sinceres que ens donaràs, atenció, Javier, el test dels espectadors. Ens heu d'enviar les preguntes que sempre li heu volgut fer al Javier Estrada, on sigui que l'hagueu vist o sentit cantar, perquè és molt bon cantant, a tevis@tv3.cat, és el nostre correu electrònic, ens les envien i, oi que jures que diràs la veritat i res més que la veritat. I només que la veritat. Perquè ets un truà, ets un senyor, no? Sí. Molt bé, Javier, doncs serà després d'uns 4 minutets de publicitat. No ens perdeu de vista, que la partida també juga al Tevis. Fins ara. Doncs avui participa amb nosaltres Javier Estrada, que és el nou presentador per l'estiu aquí a TV3. La partida. Això és una partida, el que ve ara, Javier. Perquè és un test dels espectadors. Hem rebut algunes preguntes sobre la teva persona i ara ets tu qui, sense pistes, és així tal qual, ens has de respondre. Preparat? Molt bé. La primera ens l'envia el Carles de Martorell. A veure, Carles. Diu, per què creus que t'han presentat com el fitxatge flamant de TV3? Ah, no en tenia ni idea, que m'havien presentat com a fitxatge flamant. Algun lloc ho deu haver llegit? A veure, no sé, jo només espero estar a l'altura d'un presentador com el que ha de ser de la partida. O sigui, jo posaré tot la carn a cuir, no? A veure què, a la brasa. A la brasa, a veure què passa. Sí, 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 però a veure, molt agraït aquesta presentació, però les coses s'han de demostrar. Si l'any que ve diuen això, anirem per bon camí. Molt bé, doncs el Carles estarà pendent. L'Helena de Sant Cebrià de Vallalta també t'ha enviat un correu que diu, tu participaries en un concurs com el teu, d'aquest pal de fer proves? A veure, no només jo, sinó tot l'equip participem cada dia en aquest programa, perquè som nosaltres mateixos qui provem cada prova i ens engresca molt. Sí, sou els conillets d'Índia. I tant que sí, sí, sí. Bé, bé. A veure què diu la Rosa de Tordera. Ara que presentaràs en català, has pensat mai en fer música en català? I tant. A veure, sempre hem fet música en català, també és veritat, no? Però sí que és veritat que últimament en fem encara una mica més, sí. Sí, sí. Ai, ai, en veu que diu, vull saber moltes coses de tu, així en punts suspensius. El Ramon d'Ulldecona, pots descobrir com ets en 30 segons. T'atreveixes a fer-te una carta de presentació a la tele? Una carta de presentació a la tele, ara mateix. Ai, Ramon, t'has passat. Doncs a veure, Ramon, te la faig o no? Sí, fes-la. Improvisada totalment, eh? Uns 30 segons, comencem ja. A veure, Ramon, jo em dic Javier Estrada, m'encanta treballar a la tele, m'encanten els medis, m'encanta entretenir la gent, i quina millor forma que fer-ho a la tele, que és on amb més gent hi pots arribar-hi, no? Amb més gent hi pots arribar. Personalment, soc una persona molt... 23, 24, 25... Molt simple, m'encanta estar a casa, soc molt de la casa, molt de la família i molt de la meva gent. I temps! Molt bé, quina gran carta de presentació, eh? Està bé, està bé. Crec que t'has sabut resumir. Alguna cosa potser quedaria a peu de pàgina amb asterisc. Va, anem al següent, la Carla d'Ullastrell. Aquesta ens diu moltes cosetes. A veure, diu, tens una mirada seductora. Pots mirar-me fixament? Suposo que refereix que miris a càmera, ara, per la Carla. Perquè està a casa a mig dinar i per postres estaria bé que li diguessis alguna frase seductora, com si estiguéssiu sols. Doncs... Hola, Carme, com estàs? Prepara les postres, que ara vinc. Va. Bueno, l'has deixat desfeta, desfeta. No, no, el de la mirada seductora és... Soc un miope total, o sigui, no té res... Sí? N'hi veus, aquí, quatre pams? No, t'hi veus, t'hi veus. M'hi veig una mica, però sí, sí que soc miope, sí. Però això fa més seductora la persona. Ui, sí. T'ho dic en sèrio. El Robert d'Olot et pregunta si ets maniàtic. Tens alguna mania abans d'entrar a plató? No, però sí que és veritat que soc metòdic, no? M'agraden les coses molt endreçades, sí que
Però no per manies, no? Sempre tinc l'aigua al mateix puesto, perquè m'agrada tenir la mà, m'agrada tenir... No ara, però sí, per les exemple... Les càmeres també, al plató, home, les càmeres saber on són, sobretot la nostra, no? Aquella que hem de mirar, que de vegades, si és mòbil, està per allà i per aquí. I sí que m'agrada saber on tinc les coses, però maniàtic no em considero, metòdic sí. Ordenat. Molt bé, i l'última ve de la Maria, de Cardona, que et pregunta que sempre sembla que estiguis content, però què et posa trist? Què em posa trist? Ai, per què em pregunta això ara? No ho sé. No sé, suposo que pensar que alguna cosa pugui passar malament a la família o aquestes coses, suposo que a tothom li posa una mica trist, no? Però no m'agrada pensar-hi en aquestes coses. Ben sí que sóc una mica... Sóc molt alegre, sí. M'encanta la positivitat, m'encanta passar-ho bé, que s'ho passin bé, i no m'agraden aquelles bromes malignes. Però sí, sóc molt amic de la broma. Doncs perfecte, perquè segur que ens ho passarem molt bé a la partida aquest estiu a TV3, amb tu, tots aquests concursants, els VIPs, el públic, perquè serà un joc molt interactiu, que des de casa també hi podrem jugar. Doncs moltíssima sort, Javier, ha estat un plaer conèixer't. Igualment. I endavant, que això és un no parar, eh? Vinga, i força amb el teu VIPs, vale? Força, força, vinga. Un petó.